Al principi no parava de controlar-me, però jo creia que es preocupava per mi i que la culpa era meva. Com va començar a amenaçar-me, li vaig agafar molta por. Però denunciar-lo em semblava massa fort i no sabia què fer. Parlar per WhatsApp amb els Mossos em va ajudar molt. Em van assessorar per poder veure-hi clar. Al final vaig posar la denúncia, em van oferir protecció policial i el grup d'atenció a la víctima em va acompanyar en tot moment. Ara respiro tranquil·la.